Cubelles alerta ara que, a conseqüència del ciberatac que ha patit l'Ajuntament, es podria haver vist compromesa la confidencialitat de les dades i recomanen especial cura a la ciutadania si detecten requeriments sospitosos. Una anàlisi forense investiga l'impacte i l'abast d'aquest atac informàtic, mentre des del govern cubellenc treballen per recuperar la normalitat com més aviat millor. L'atenció presencial, que estava aturada, ja s'ha recuperat, però hi ha 200 ordinadors afectats i cal un sistema informàtic nou. Hola, com estan? Divendres em va passar a Cubelles, però la veritat és que l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya alerta que des del 2022 ja són quasi 300 els ajuntaments o administracions locals que han patit un ciberatac com aquest, amb conseqüències, ja ho han vist, que no són menors. En parlem ara mateix, després de conèixer la resta de titulars que ens deixa la jornada d'avui. Jaume Carnicer presenta públicament la candidatura que l'acompanyarà a les properes eleccions municipals com a candidat de Junts per Vilanova. El nou alcaldable de la formació es mostra satisfet i convençut de treure uns bons resultats electorals el proper 28 de maig a la capital del Garraf. Seguretat, neteja i reducció del deute municipal són algunes de les prioritats que es marcarà el programa electoral de Junts. El diputat Jaume Alonso Cuevillas ha acompanyat la presentació de la candidatura de Carnicer a Vilanova. El sindicat UGT es mostra preocupat per l'expedient de regulació temporal d'ocupació que ara fa uns dies ha presentat l'empresa de venda de moda online Venka, situada a Vilanova i la Geltrú, i ja ha començat a estudiar les possibles solucions a aquesta decisió que ha pres la companyia, que afectaria durant un any el personal de logística i atenció telefònica al client. L'ERTO preocupa també el sindicat perquè molts dels treballadors que s'hi haurien d'acollir són fixos discontinus o treballen a temps parcial. Sorpresa a l'Hospital Sant Antoni Abat de Vilanova i la Geltrú davant el que sembla que es confirma com una donació anònima d'un maletí amb 64.000 euros a dins. El maletí el va entregar en persona al personal de neteja a primera hora del matí, explicant que algú se l'hauria deixat fora. Els Mossos d'Esquadra custodien a hores d'ara el maletí fins que s'acabi de clarificar l'origen dels diners. Si es confirma que no hi ha cap denúncia per subtracció d'aquesta quantitat que sigui demostrable, es donarà per bona la donació al centre hospitalari. La gent gran al Garraf reivindica el seu paper a la societat i demana que no se'ls invisibilitzi. És una de les reclamacions que s'han demanat avui durant el darrer ple del Consell Consultiu de la Gent Gran del Garraf. Les persones grans reclamen a les administracions més atenció en temes com l'habitatge, la mobilitat o la bretxa digital. I aquest divendres, Vilanova i la Geltrú estrena un nou certamen que es vol convertir en la gran festa de la cervesa mediterrània en tres jornades plenes d'activitat. Del 28 al 30 d'abril, la capital del Garraf dona la benvinguda a la primera edició del Beer Life, un gran esdeveniment que portarà a la Daurada, una proposta que combina tastos de cervesa, gastronomia, música, propostes infantils i cultura popular amb accés gratuït. El programa inclou les actuacions de Búhos, Doctor Prats o Reggaetoning, entre molts d'altres. Sortim de la panxa del bou. Com dèiem, Cubelles alerta la ciutadania que amb motiu del ciberatac que van detectar l'Ajuntament divendres es podria haver vist compromesa, diuen ara, la confidencialitat de les dades. D'aquesta manera, des del govern i mentre no es disposi de tota la informació, recomanen a la ciutadania prestar especial atenció davant possibles comunicacions o requeriments de dades sospitosos. L'Ajuntament va denunciar el cas de seguida als Mossos d'Esquadra i per ara no hi ha cap data per poder restablir la normalitat a l'Ajuntament. Una anàlisi forense investiga l'impacte i l'abast del ciberatac que divendres va detectar l'Ajuntament de Cubelles, que vol recuperar la normalitat com més aviat millor. Des de l'executiu diuen no tenir garantit a hores d'ara si el grup organitzat de ciberdelinqüents que creuen que hi ha darrere tenen o no dades, però davant aquesta situació alerten que, a conseqüència de l'atac informàtic patit, es podria haver vist compromesa la confidencialitat de les dades i recomanen prestar especial atenció davant possibles comunicacions o requeriments de dades amb finalitats il·lícites. Fins que no s'acabin tots els informes forenses no podrem saber-ho. Estem actuant com si s'ho haguessin emportat tot.
Principalment, les bases de dades aquí que podíem tenir més compromeses són les del personal de l'Ajuntament de Cubelles, que tenim totes les dades, la base de dades del personal està complerta, i dades d'usuaris de serveis municipals també podrien haver-hi algunes compromeses. Tot això ho hem comunicat a l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades. Fins i tot ara, avui mateix, estem fent una ampliació d'aquestes dades. A final de legislatura hi ha moltes contractacions, petites contractacions per fer, moltes feinetes per fer, i bueno, és que no podem ni imprimir un paper. I demanat jo que m'imprimissin una cosa, és que ni això. Llavors, us podeu imaginar la magnitud a final d'una legislatura, a portes de les eleccions, pues, que tingués l'Ajuntament literalment paralitzat 15 dies, que és la previsió que hi ha, fins que no funcioni el complert. Sí que es van instal·lant ja, com la policia ja et pot tenir accés, l'OPIC també, els dos puestos pensem que són més importants per a la ciutadania, que és la policia i l'oficina d'atenció ciutadana. La web i la seu electrònica no van quedar afectades i el registre general i el servei d'empadronament ja funcionen de nou de forma presencial. Ara s'està muntant un servidor nou, però hi ha 200 ordinadors municipals afectats, als quals s'haurà de canviar el disc dur. La majoria de treballadors no tenen ordinador ara i molts estan teletreballant des de casa, de manera que no hi ha cap departament ara mateix aturat del tot. En paral·lel també, establir una nova política de seguretat que ja era bastant segura, però evidentment no ha quedat clar que no era lo suficientment segura com per evitar un atac. Que no vol dir això que ara la que posem impedeixi al 100% qualsevol atac. És a dir, posarem el màxim que ens marca la normativa i fins i tot una mica més. L'estimació de l'impacte econòmic que suposa aquest ciberatac és per ara de més de 150.000 euros per establir el sistema informàtic nou. L'Ajuntament va detectar arxius encriptats i un missatge els advertia que es posessin en contacte amb els autors, però des de l'Ajuntament es neguen a pagar cap rescat i ho han denunciat als Mossos i a l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya, entre d'altres organismes. Des del govern agraeixen el suport d'ajuntaments i altres ens del territori que s'han prestat a cedir material informàtic i personal. En política municipal, Jaume Carnicer ha presentat l'equip de persones que l'acompanyaran a la candidatura de Junts per Vilanova a les properes eleccions municipals. Satisfet per la llista confeccionada, Carnicer ha començat a apuntar també alguns dels eixos del seu programa electoral, en el que ja ha tingut un pes important l'experiència de govern que ha tingut en aquest mandat. Un dels reptes de Junts seria sanejar els comptes municipals per poder començar a pensar en estratègies de futur per a la ciutat. Junts per Vilanova compta amb una candidatura integrada per persones que provenen de diferents barris i entitats i que vol ser un reflex representatiu del que és la ciutat, amb Jaume Carnicer com a candidat a l'alcaldia. La formació ha presentat ja la llista amb la que es presenta a les municipals del 28 de maig, en les que aspira a continuar estant al govern vilanoví, i ho vol fer amb un nou rumb, que situï les prioritats en les problemàtiques en les que s'ha trobat en aquest mandat, conscients del sotrac que ha suposat la pandèmia en aquests 4 anys. Junts assegura tenir clar com encarar el marge de millora que es dona a la ciutat. La neteja i la seguretat són, per exemple, dues prioritats en el seu programa electoral, però n'hi ha un que ha de desencallar moltes polítiques que ara es veuen condicionades, el deute municipal. La intenció és mirar de deixar net, per una vegada doncs, tenir una Vilanova sense deute i que a partir d'aquí les polítiques puguin anar una miqueta amb una visió més de mig termini i llarg termini. Així com ara, doncs, quan et trobes amb aquests deutes que havien vingut heredats, et trobaves molt, molt limitat en molts aspectes. D'aquesta manera penso que podríem tenir més ambició per poder tenir una Vilanova molt més endreçada, molt més ràpidament de la que hem pogut anar fent amb aquest temps. La presentació de la candidatura que encapçala Jaume Carnicer ha comptat amb el suport de Jaume Alonso Cuevillas, diputat al Parlament de Catalunya, una presència que lliga amb l'eix nacional de la formació, que manté les seves aspiracions cap a la independència de Catalunya. Amb candidatures com la de Jaume Carnicer a Vilanova, el partit confia tenir uns bons resultats i molta representació als consistoris catalans. Passaran coses i, per tant, és molt important que tinguem el màxim d'ajuntaments tenyits de color groc. I és evident que, tal com estan les circumstàncies,
l'única força capaç de fer aquest impuls és Junts per Catalunya. Altres sembla que han fet un viratge de 180 graus, altres porten fent tantes voltes de 360 graus que no se sap cap on van. A la presentació de la llista i les propostes de Junts per aquestes municipals hi han estat presents tant la candidata a les municipals del 2019, Blanca Albà, com Gerard Figueres, que el novembre passat va renunciar a ser el candidat de la formació a la capital del Garraf. La UGT, la Unió General de Treballadors, es mostra preocupada per l'expedient de regulació temporal d'ocupació que ara fa uns dies ha presentat l'empresa de venda de moda online Venka, situada a Vilanova i la Geltrú. El sindicat ha començat ja a estudiar les possibles solucions a aquesta decisió que ha pres la companyia i que afectaria durant un any el personal dels departaments de logística i d'atenció telefònica al client. Segons afirma el sindicat, ja hi ha hagut un primer contacte amb Inspecció de Treball, a qui l'empresa ha presentat la seva proposta d'ERTO. Serà passat demà, dijous, quan UGT presentarà a Venka les possibles solucions que ha estudiat per evitar que l'expedient temporal s'hagi de fer efectiu. A diferència de la crisi de la Covid-19, quan moltes empreses van acollir-se a aquest recurs, ara els treballadors ja sí que consumeixen la seva prestació d'atur, un fet que preocupa el sindicat. L'UGT afirma que no són ells, els treballadors, els qui han de solventar la problemàtica econòmica de l'empresa, sinó que s'han de buscar altres solucions que puguin satisfer a totes dues parts. En aquest sentit, el sindicat reclama un pla de viabilitat de l'empresa amb què podria assegurar-se el seu futur. L'ERTO, que afecta aproximadament una setantena de treballadors de Venka, preocupa també el sindicat perquè molts dels treballadors que s'hi haurien d'acollir són fixos discontinus o treballen a temps parcial. Des d'UGT s'espera poder trobar una solució que pugui respondre a les necessitats de totes dues parts i que sigui sensible, diu, amb les reclamacions dels treballadors. El termini de reunions per poder resoldre el conflicte acabarà dimarts que ve, 2 de maig. Té moltes jornades parcials i justament té jornades parcials als sectors que vol incluir en l'ERTO. I això és un tema que ens preocupa perquè és clar, no podem condemnar una persona a tenir un salari baix, que ja ho té, i ara a més a una prestació de l'atur baixa i que estigui treballant no sé, 3 hores al dia o 2 hores al dia i que no pugui anar a fer una altra activitat i per tant que tingui uns ingressos el que li correspon, però amb unes jornades molt, molt reduïdes. No? I és una preocupació que tenim també aquesta. Sorpresa a l'Hospital de Sant Antoni Abat de Vilanova i la Geltrú davant la donació anònima d'un maletí amb 64.000 euros a dins. El maletí el va entregar en persona un home d'edat molt avançada, el personal de neteja, a primera hora del matí, explicant que algú se l'hauria deixat a fora. Hores després, veient que ningú el reclamava, van obrir-lo i van veure com hi havia 64.000 euros en efectiu, explicant també que es tractava d'una donació anònima que es feia a l'hospital perquè s'utilitzés per a finalitats benèfiques. Els responsables de l'hospital van avisar els Mossos d'Esquadra que a hores d'ara custodien el maletí fins que s'acabi de clarificar l'origen dels diners. Tot apunta, però, que segons fonts policials, que en efecte es tractaria d'una donació altruista i si es confirma que no hi ha cap denúncia per sustracció d'aquesta quantitat que sigui demostrable, es donarà per bona la donació al centre hospitalari. A priori, doncs, es descarta una procedència il·lícita dels diners i, per tant, sembla que s'acabarà confirmant el donatiu. La gent gran al Garraf reivindica el seu paper a la societat i demana que no se'ls invisibilitzi. Avui s'ha tancat una etapa del Consell Consultiu de la Gent Gran del Garraf. El proper ple ja se celebrarà un cop es constitueixi el proper Consell Comarcal arran de les properes eleccions municipals. Els efectes de la pandèmia, la bretxa digital o la mobilitat són algunes de les reivindicacions que han quedat recollides en un manifest. La pandèmia ha estat especialment dura amb la gent gran. El coronavirus ha estat letal amb les persones de més edat i les mesures per contenir la propagació del virus han fet, en molts casos, aïllar-lo socialment.
Aquest és un dels temes que ha sorgit en el darrer plenari del Consell Consultiu de la Gent Gran del Garraf, on s'ha analitzat la situació viscuda en els darrers anys. Ens ha col·locat davant d'un nou escenari, que vol dir un canvi de paradigma, que li podem posar l'etiqueta que vulguem, però ens hem de relacionar d'una altra manera amb les persones grans, perquè el repte és molt major que fa 10 o 15 anys. L'envelliment de la població és una realitat i, per tant, hi ha tot un seguit de necessitats a les que hem de donar resposta, no? Propostes de suport a l'habitatge, erradicar la discriminació per raó d'edat o fer polítiques per millorar la mobilitat de les persones grans. Són quatre dels punts d'un manifest aprovat pel Consell de la Gent Gran de Catalunya que han fet arribar a totes les formacions polítiques perquè les tinguin en compte en els seus programes electorals. Però també és un problema la bretxa digital que ha fet que moltes persones necessitin ajut per demanar hora al metge o sol·licitar cita prèvia a l'administració. És que són persones que en la mesura que evolucionem i que ens anem fent grans, en el nostre dia a dia canvien les nostres necessitats. I la societat, els entorns, les aceres per on anem, els habitatges que construïm, els hospitals on hem d'anar, la manera que es percep la realitat amb la bretxa digital, la necessitat d'aquestes noves tecnologies de manera constant, ens requereixen estar atents, tot això s'ha de circumscriure amb una manera de fer, però no per a una gent, sinó per tots. El Consell Consultiu és un òrgan en què hi són presents institucions i entitats que treballen amb gent gran. I de cara al futur vol tenir un paper més executiu i no quedar-se en la figura consultiva. Vull dir, perquè fem moltes reunions, però vull dir, si no som executius, no anem a cap lloc. Tenim present que som un 20% de la població, la gent gran, i que cada vegada n'hi ha un augment. O sigui, que hem de lluitar ja per tenir una representació, no tan sols representació, sinó, pues, ser importants per tot allò que afecti la gent gran, no? O sigui, que afecti... Clar, ja no volem incidir en altres temes, però tot amb el que afecti la gent gran, evidentment que sí, que tindríem que estar a peu de canó. El proper ple del Consell Consultiu es farà ja en el nou mandat sorgit arran de les eleccions municipals. L'actual comissió permanent també demana més implicació de persones de tots els municipis del Garraf. Aquest divendres, Vilanova i la Geltrú estrena un nou certamen que es vol convertir en la gran festa de la cervesa mediterrània, amb tres jornades plenes d'activitat. Del 28 al 30 d'abril, la capital del Garraf dona la benvinguda a la primera edició del Beer Life, un gran esdeveniment al costat del mar que portarà la Daurada, una proposta que combina tastos de cervesa, gastronomia, música i cultura popular amb accés gratuït. El nou festival Beer Life de Vilanova i la Geltrú portarà les actuacions musicals estel·lars de Búhos, Doctor Prats, Ragatúning, Els Amics de Manel, Músics de Carrer i molts més artistes a l'escenari principal de la Daurada. L'apartat musical es completa amb concerts de dia i postes de sol, amb propostes com les de Maria Cambrai, Feeling Rumba, Ismael González o Veneno en la Piel, entre d'altres. Música que es combinarà també amb degustacions de la mà de sommeliers de cervesa, propostes gastronòmiques, enlairaments en globus aerostàtic per veure des de l'aire la façana marítima de Vilanova o música en directe per a tots els públics i diferents propostes de jocs infantils. La superfície total de 10.000 metres quadrats de la Daurada es transformarà en un gran espai amb diferents escenaris que també acolliran exhibicions dels bordegassos, els falcons o els gegants de Vilanova. Una festa eclèctica a partir de la cervesa i la cultura mediterrània, però amb propostes tan variades com el públic al que s'adreça. La cervesa és central i a partir de la cervesa i tota la cultura que té a veure amb la cultura cervesera, podríem dir que està arrelada al Mediterrani, per tant al territori, doncs hi ha aquest vessant més de gastronòmic, popular. És per anar doncs, amb amics, amb amigues, amb bona companyia, i passar una bona estona mentre fas tastos de cervesa i degustes doncs, la gastronomia popular mediterrània. I acabem encara en l'àmbit cultural amb una notícia que hem conegut aquest mateix migdia, i és que la veterana companyia vilanovina l'Estaquirot Teatre serà una de les creus de Sant Jordi d'aquest 2023. L'anunci de l'atorgament d'aquesta màxima distinció a Catalunya arriba precisament l'any en què l'Estaquirot abaixarà el taló després de 50 anys de trajectòria als escenaris amb la seva aposta tan particular d'espectacles familiars
representats pels seus característics titelles. La Creu de Sant Jordi reconeix la companyia L'Estaquirot per la seva innovadora i distingida trajectòria, barrejant la comicitat i l'expressivitat que ofereix el llenguatge d'actors amb la màgia i l'espontaneïtat dels titelles. La Generalitat ha fet pública avui aquesta Creu de Sant Jordi a l'Estaquirot, juntament amb altres premis individuals i col·lectius, com els Enrellers, el Festival Sónar o els activistes Vicky Bernadet i Jordi Cuixart. L'Estaquirot Teatre ha fet més de 10.000 actuacions i ha anunciat la seva gira de comiat, que farà parada a la seva ciutat, a Vilanova i la Geltrú. Són responsables també de molts aspectes de la cultura popular vilanovina, com la Cavalcada de Reis, la Cercavila de l'Imaginari, l'arribada del Caramel i d'altres manifestacions del Carnaval vilanoví. Serà doncs també un bon comiat per a l'Estaquirot Teatre amb aquesta màxima distinció que concedeix la Generalitat de Catalunya. A continuació arriben els esports. Avui dimarts, amb tots els marcadors de segona, tercera i quarta catalana del futbol comarcal. Resultats com els empats de Sitges i Cubelles en el grup d'ascens de segona, o com la golejada del Club Deportiu Ribes a tercera. Els de Xavi García van vèncer amb solvència per 6-2 el coet del grup, la Pobla de Claramunt, amb doblets d'Arnau i de Martí. La victòria, per cert, permet als Ribes encadenar tota una volta sense conèixer la derrota. De seguida, els esports, tots els gols d'aquest partit, la impressionant ratxa de l'equip en ribetà i moltes coses més. Nosaltres ho deixem aquí, tornem demà a la mateixa hora, amb més actualitat de la comarca del Garraf. Fins aleshores, passin molt bon dia. Adéu-siau.